Hola, què tal? Molt bona nit. Alfredo Vega serà el nou tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, assumint totes les delegacions que fins ara tenia Carme Labòria en aquesta àrea, mentre que Josefina Soler passa a ocupar la tinença d'alcaldia d'Hisenda i Serveis Generals. Així queda el nou cartipàs municipal després de la dimissió de la regidora socialista que participarà en un nou projecte polític, Moviment d'Esquerres. L'alcalde ha dit que respecta la seva decisió i ha lluat la tasca de la regidora durant tots aquests anys. Us ho expliquem en uns moments, abans sumar-hi amb altres titulars. Els eixos de la campanya de Convergència i Unió per les Municipals seran ocupació, reindustrialització i polítiques socials. Segons Miquel Samper, Terrassa fa anys que està aturada i cal convertir-la en un referent. Al Museu de la Ciència estrena l'exposició La dona al món industrial. Es tracta d'un recull d'informacions, textos, vídeos i fotografies del paper femení en el procés d'industrialització del país. Diumenge hi haurà talls de trànsit a la Rambla i es desviarà el recorregut dels autobusos amb motiu de la festa dels Tres Toms. Aquest any la festivitat vol reivindicar l'antic ofici de Traginer. El Terrassa Futbol Club tanca la seva plantilla. Una vegada s'ha posat punt final al mercat d'hivern. L'última incorporació s'ha presentat aquesta mateixa tarda. El davanter Roger Matamala arriba al Club Agarenc amb l'objectiu de fer gols i ajudar l'equip al seu gran objectiu, el playoff de Sens. L'equip masculí de waterpolo del club NTC Terça té fam de títols i veu com el mal moment que viu el barceloneta pot obrir-li les portes a la Copa del Rei i fins i tot a la Lliga després d'una dècada de domini dels mariners. Es reorganitza el nou govern municipal davant la dimissió de Carme Labòria, que ja no serà present en el proper ple de dilluns. L'alcalde Jordi Ballar ha expressat el seu profund respecte davant la decisió de Labòria. Els seus càrrecs seran assumits ara per Alfredo Vega. La marxa de Carme Labòria ha obligat a suplir la seva absència al cartipàs de forma immediata. Alfredo Vega serà el nou tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori assumint totes les delegacions que fins ara tenia la Bòria en aquesta àrea. Vega conservarà la regidoria d'Esports, però l'àrea que duia, la Dicenda i Serveis Generals, passa ara a Josefina Soler, que manté les delegacions que fins ara tenia de regidora de promoció de gent gran, Pla de Barris i Districte Quart. El que fa a la regidoria de Salut, Josefina Soler la mantindrà fins que es faci efectiva la incorporació del nou regidor o regidora socialista, segons l'ordre de llista del PSC, al ple de febrer. L'alcalde Jordi Ballart ha expressat el més profund respecte a la decisió personal de la Bòria. És un tema totalment personal, jo ja, ja l'he comentat amb ell aquest matí, com m ha dit, que la respectava profundament. Sé que, a més a més, no, no és una qüestió vinculada ni a la gestió municipal ni, ni al govern de la ciutat, sinó que és un, més d'un tema de posicionament ideològic, no? en un moment tan difícil que estem, no? en el qual el procés sobiranista doncs, ha fet trontollar eh, la societat i els partits polítics, i per tant jo el respecto profundament, i a més a més doncs, un agraïment molt especial també per tota la seva feina i per tot el compromís d'aquests anys amb la ciutat. Amb la reorganització de l'equip de govern, l'ordre dels tinents d'alcalde queda de la manera següent. Alfredo Vega, primer tinent d'alcalde, Manuel Pérez II, Amadeu Aguado tercer, i Josefina Soler, quarta. Carme Labòria ha fet pública la seva dimissió com a regidora aquest matí. Després de 34 anys de militància al PSC, Bòria ha decidit implicar-se en un altre partit de nova creació més moviment d'esquerres. Un projecte que, segons diu, s'apropa més a les seves inquietuds i sensibilitats, ja que té com a eixos principals el catalanisme i el socialisme. La tinent d'alcalde d'Urbanisme, Carme Labòria, presenta la seva dimissió com a regidora i renuncia a la seva acta com a càrrec electe a l'Ajuntament de Terrassa. En els pròxims dies també es donarà de baixa del Partit dels Socialistes de Catalunya després de 34 anys de militància. Aquesta decisió l'ha comunicat aquest divendres a l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballart. Segons ha pogut saber que en el Terrassa, en el ple de dilluns, l'encara regidora ja no assistirà a la sessió. Carme Labòria es donarà d'alta del nou partit més moviment d'esquerres, la sessió del PSC, que agrupa el sector més catalanista del partit. Una decisió molt difícil, perquè jo fa molts i molts anys que milito al Partit Socialista, jo des de que tenia 14 anys vaig començar amb les joventuts, per tant fa 34 anys, una mica més de 34 anys que doncs, anava del, del braç d'aquest projecte polític, però que entenc que els últims mesos, els últims potser un parell d'anys, doncs, no donen cobertura a aquest, a aquest moviment, a aquesta necessitat o a aquesta voluntat del poble de Catalunya doncs, a tenir una manera diferent Penso que hem renunciat una mica, el Partit Socialista havia renunciat una mica eh, amb tot el tema del catalanisme, que per mi és igual d'important que el socialisme. I entenc que aquest projecte que neix dona més cobertura a la meva ideologia. Els partits polítics són més instruments per defensar el que tu penses i, per tant, si hi ha un partit que s'adapta més al que jo penso, doncs iniciaré aquesta nova etapa amb aquest nou partit. En els darrers temps, la regidora s'havia incomodat amb el seu grup a l'Ajuntament pel posicionament davant les propostes sobre el dret a decidir la consulta pel 9 de novembre. Carme Labòria va entrar a l'Ajuntament de Terrassa de la mà de l'aleshores cap de llista pel PSC, Pere Navarro. Ella era la número 4 de la candidatura. Va ocupar els càrrecs de regidora d'Urbanisme i més tard de tinent d'alcalde de tota l'àrea. El 2011 va repetir candidatura aquest cop de número 3 de la llista. En aquest mandat ha estat tinent d'alcalde de promoció econòmica fins que Navarro va deixar l'alcaldia el desembre del 2012. Aleshores va passar a ser tinent d'alcalde amb més responsabilitats com ara havia publicat mobilitat o la policia, entre d'altres. Carme Labòria, de 49 anys, tornarà a la seva professió com a gestora d'administració pública. Continuem en clau de política local perquè Convergència i Unió ha presentat avui els eixos de la seva campanya electoral de cara a les eleccions municipals de maig. L'atur, la reindustrialització i les polítiques socials són els grans reptes que el candidat nacionalista Miquel Samper s'ha marcat si guanya les eleccions. Samper també ha aclarit que el seu debat se centrarà en la política local i fugirà d'altres discursos de país. Aquests seran els eixos. El candidat de Convergència i Unió a l'alcaldia de Terrassa, Miquel Samper, ha donat a conèixer aquest divendres els eixos de la seva campanya. La lluita contra l'atur, la reindustrialització de la ciutat per crear riquesa i ocupació i les polítiques socials. Segons el cap de llista de la coalició nacionalista, Terrassa fa anys que està aturada i adormida i cal despertar-la d'aquesta letargia per a convertir-la en un referent. I hem de creure'ns realment que podem deixar de ser aquesta ciutat adormida i aturada per ser un referent. L'objectiu, claríssim, ser la segona ciutat del nou país que estem dibuixant entre tots. Miquel Samper considera molt greu l'índex d'atur a Terrassa, el segon més alt de Catalunya després de Badia. Per a ell, la solució passa necessàriament per tornar als orígens, actuar en els polígons industrials aturats i fer-los atractius per a les empreses. No hi ha cap altra solució que no sigui generar empresa hem de reindustrialitzar la nostra ciutat i reindustrialitzant la nostra ciutat i tornant a ser un referent industrial aconseguirem que l'índex percentual d'atur comenci a baixar. El candidat assegura que la seva formació fugirà de l'eix de dretes i esquerres per anteposar el benestar de la ciutadania amb les polítiques socials necessàries. També ha aclarit que el seu debat se centrarà en la política local i en les necessitats dels terrassencs i que fugirà d'altres discursos de país. I a l'obrir aquest informatiu us deien que després de la dimissió de Carme Labòria com a regidora i militant del PSC, té previst' donar-se d'alta del partit més, Moviment d'esquerres, precisament més es presentava aquest dijous a la nostra ciutat amb l'objectiu d'ocupar l'espai socialista sobiranista a Catalunya. Moviment d'Esquerra s'ha presentat en societat aquest dijous a la ciutat. Més és el partit polític que neix de la suma de Nova Esquerra Catalana i Moviment Catalunya. No renuncien a incorporar properament Avancem de l'exdiputat Joan Ignasi Helena, un altre dels partits que ha nascut fruit d'una cisió del PSC. Més vol tenir presència a les eleccions municipals, però els seus membres encara desconeixen si concorreran en coalició amb algun partit o per separat. Nova Esquerra Catalana es va presentar conjuntament amb Esquerra Republicana a les passades eleccions europees i ara veuen com una opció repetir aquesta aliança a la ciutat. En aquest sentit, reconeixen que es produiran converses formals en els propers dies. Moviment d'Esquerra es veu necessari fer confluir les forces socialistes catalanes. Que hi hagi a Catalunya un partit socialista sobirà i sobiranista. És a dir, que és el que molts de, dels que formem part ara del moviment d'esquerres són procedents del PCC o votants del PCC que ens han vist defraudats per la trajectòria que aquests últims anys ha anat prenent el PCC eh, davant dels canvis i el, la posició que requeria a Catalunya. I, per tant, la creació d'aquest partit és com posar una, una senyera allò al mig del tema i de dir que a Catalunya fa falta un partit socialista aquestes característiques. A més es presenta amb algunes cares visibles, com l'històric regidor socialista de la ciutat Jordi Labòria, l'antic primer secretari del PSC a Terrassa, Josep Serra, i Esperança Garrido, vinculada al moviment encapçalat per Ernest Maragall. A l'acte hi han acudit diferents personalitats del món polític terrassenc. Cap incidència greu a Terrassa, malgrat les fortes ratxes de vent de les últimes hores que han obligat a tenir activat el pla d'emergència municipal en fase d'alerta. Entre bombers i protecció civil només s'ha hagut d'actuar en una quinzena d'incidències, totes elles de caràcter lleu. Aquest divendres al vespre, el pla d'emergència ha passat a fase de prealerta. Les fortes ratxes de vent de les últimes hores a Terrassa i a la comarca no han provocat cap incidència greu. Entre bombers i protecció civil només s'ha hagut actuar en una quinzena d'incidències. Totes elles han estat de caràcter lleu, com ara la retirada d'un envà pluvial al carrer Galileu o una oralita despenjada de la teulada al carrer Escultor Clarà. Malgrat que no s'han detectat incidències greus, el vent sí que ha bufat fort durant la passada nit. Al centre de Terrassa s'han registrat ratxes de vent de fins a 81 km per hora, a Can Aurell de 76 i al nord-est de la ciutat 75 km hora. La situació de normalitat ha estat la nota destacada d'aquest divendres al matí i la força del vent ha anat disminuint. No s'ha tancat cap escola ni s'han suspès les classes. Els parcs de Vallparadís i Sant Jordi s'ha tornat a reobrir el públic. Per tal de fer un seguiment de la situació d'emergència, l'Ajuntament de Terrassa està informant puntualment de l'evolució de l'episodi de vent a través de la web municipal. Concentració de protesta aquest dijous al vespre al Raval de Montserrat per la decisió judicial del cas Jonathan Carrillo. Un centenar de persones manifestava el seu malestar per la sentència que absol quatre policies municipals de Terrassa. La família del jove, mort al setembre del 2009, anuncia que presentarà recurs davant del Tribunal Suprem. La família de Jonathan Carrillo té previst de recórrer davant el Tribunal Suprem la sentència que es coneixia aquesta setmana, la qual absolt quatre policies. Jonathan Carrillo, va ser el jove de 26 anys que va morir el setembre del 2009 després d'una actuació de la policia municipal. El judici es va fer el passat mes de setembre. Un centenar de persones, entre familiars, amics i el col·lectiu que els dona suport, Solidaritat Antirepressiva de Terrassa, han volgut manifestar aquest dijous al vespre el seu malestar per la sentència i ho han fet amb una concentració de protesta al Raval de Montserrat. El col·lectiu ha difós un comunicat on considera la resolució absolutòria més semblant a una escrita de defensa en favor dels acusats que a una veritable sentència. A més, entenen que les argumentacions del tribunal són un insult al sentit comú i que la decisió judicial demostra una vegada més que la justícia no és igual per tots. Esto no hay justicia, ¿no? Esta, esta juez, pues, no sé si estará presionada por alguien, por algún sistema de aquí de Terrassa o de Cataluña, pero eso no es, eso no es justicia. Es que nos subimos por la pared con esta justicia que tenemos aquí en Cataluña. Esperemos que en Madrid lo hagan mejor y vayan los cuatro a la cárcel. El problema de la sentència és que no arriba a determinar qui és l'autor d'aquest cop. Nosaltres, per això, que tenim intenció, ja, ja ho dic, de presentar un recurs de cassació al Tribunal Suprem, entenem que sí que hi ha suficients indicis per part d'aquests dos testimonis que van veure els fets de que l'autor la està determinat i és la persona que li va donar, que li va donar el cop. La concentració de protesta va acabar amb una ofrena floral i d'espelmes amb la imatge de Jonathan Carrillo. Cambra Activa aposta per la col·laboració entre els sectors públic i privat. Tres experts, un del sector de l'aigua i un altre de la sanitat, en empreses amb participació público-privada, han fet una ponència on han defensat la col·laboració entre els dos sistemes com una oportunitat de creixement empresarial i, alhora, de millora del servei. En aquest segle, els dogmes sobre el sector públic i privat ja estan superats. Així ho han volgut fer veure en una sessió de cambra activa els tres experts en empreses en participació pública o privada. En la xerrada, dos dels ponents, un del sector de l'aigua i l'altre de la sanitat, han revelat que la cooperació pública o privada és una oportunitat de creixement empresarial i alhora de millora del servei. El és evident és que el sector privat permet aportació de tecnologia, coneixement i mm, això no s'ha de malmetre. Ara bé, moltes vegades, quan parlem de privatitzacions, hem de veure el sector públic per què vol privatitzar. Vol privatitzar per millorar el servei o vol fer purament una privatització estrictament financera? Això és molt car, això no val la pena. Ara bé, el que no hi ha cap dubte és que la participació del sector privat millora el, el, el servei defensant les bondats de la col·laboració públic-privat perquè no, no, estic, vaja, no, no crec que ens haguem de decantar per un sistema exclusivament de titularitat privada o de titularitat pública. Penso que l'important és que tots dos sistemes col·laborin i cooperin per donar el millor servei a la població. O sigui, no és defensar un o un altre model amb participació més o menys pública, sinó Sapigué per què cooperen, en què són complementaris i quin és l'objectiu final, que és l'aportació de valor al ciutadà. La sessió, celebrada aquest dijous a la tarda a la Cambra de Comerç, ha estat adreçada a empresaris, directius, professionals i representants institucionals. Des de l'any 2001, la Cambra de Comerç organitza Cambra Activa, un punt de trobada i reflexió per a emprenedors i directius. L'objectiu és tractar temes d'actualitat o de transcendència econòmica. En 14 anys, per cambra activa hi han passat 130 ponents, amb l'assistència d'uns 2.700 empresaris. Avui els esports, el futbol, pren especial protagonisme. A més de tota la informació prèvia del Terrassa contra la muntanyesa, Joan Gutiérrez ens parlarà del nou davanter del club, Roger Matamala, i de la campanya de la penya Sant Pedro per captar aficionats. També hi haurà temps per més disciplines esportives. Fins ara. Bona nit. En Roger Matamala ha estat presentat aquesta tarda com a nou jugador del Terrassa. El davanter de Granollers es converteix així en el quart fitxatge i últim d'aquest mercat d'hivern i sorprès així la vacant que ha deixat Mario Roque al que li han donat la baixa. L'ex davanter del Badalona ha assenyalat que, tot i baixar de categoria, el projecte del Terrassa és molt ambiciós, que hi ha suficient qualitat a la plantilla per optar al playoff i que no té por a la competència a la davantera, tot i la incorporació de l'andalús gallego. Matamala no podrà jugar contra la muntanyesa aquest diumenge, ja que no té l'alta federativa, però sí ho podrà fer, o almenys això sembla, al camp de l'Escó. El director esportiu del Terrassa, Jaume Bonet, ha assenyalat durant la presentació del jugador que la plantilla està tancada davant la negativa del Rubí a donar la carta de llibertat al defensa de López. estem parlant segurament de de la institució més important de tercera divisió ara mateix. La meva sortida de Badalona és clarament perquè perquè tenia la sensació personal de que, de que no tindria els minuts en aquesta segona volta que sí que havia tingut a la primera. I bueno, al final, ara, avui en dia, el futbol s'ha igualat molt a tots els nivells i, i jo el que volia era jugar, sentir-me important en un club important i, i vaig tenir aquesta bueno, l'oportunitat de poder venir al Terrassa. Crec que la plantilla està compensada. L'entrenador està content amb el que han portat, perquè hem consensat què, què tenien que portar i qui volien portar. No? Una altra cosa, a l'elecció final doncs, és el que hi ha no? entre dues o tres opcions. Però jo crec que si, si haguéssim portat a David López seria el completo, eh? seria tot el que pensàvem que es tenia que afegir i que al final s'ha aconseguit. Doncs sense matar mal, el Terrassa buscarà aquest diumenge retrobar-se en la victòria davant de la Muntanyesa. Serà aquest diumenge a l'Olímpic a partir de les 5 de la tarda. Pirri no es pot permetre a luxe de perdre més punts si no vol despenjar-se encara més dels jocs de play-off. El Terrassa Futbol Club s'ha conjurat per no deixar escapar més punts, si no vol despenjar-se de les places de play-off descents i si no vol que fins a 7 equips el puguin superar a la classificació. Aquest diumenge a l'Olímpic, un escenari on els de David Pirri no s'han fet forts, arriba una muntanyesa que després d'un inici molt irregular torna a aspirar als llocs de promoció. Els de Nou Barris són un equip que sempre li posa les coses difícils al Terrassa pel seu estil de joc, tot i que fora de casa baixa molt el seu rendiment. Tot i això, en el seu record més recent està al 4-0 del partit de la primera volta. Actualment ocupen la dotzena posició, amb 29 punts, dos menys que el Terrassa, i venen de guanyar 3-1 al Cué, al Vilassar de Mar, amb un hat-trick de l'exterracista Pedro García. Un equip que s'encierra se a i que, que intenta sortir a la contra i que, y que, y que eh, va ser el seu joc en el baló parat, segurament. Com tots els lo equips que, que venen aquí al que ir a l'estadi. I ha d'anar por ells i guanyar i... Y... Y, y volver a nuestra identidad y hacer el fútbol que nosotros sabemos hacer. Amb la recuperació de Juli, que s'havia perdut els últims partits per lesió, el tècnic del Terrassa no tindrà cap baixa per rebre la muntanyesa. Cristian López Carballo serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir en directe per la ràdio municipal de Terrassa. No deixem el futbol i parlem de la segona catalana i concretament de la penya Sant Pedro, l'equip agadenc millor classificat ara mateix i amb opcions de pujar a primera. Actualment, el conjunt de Bonaire ocupa la plaça de promoció de Cens i la directiva del club vol aprofitar-ho per enganxar els seus simpatitzants i amb l'aficionat al futbol de la ciutat. Per això engega una nova campanya que, sota el lema Mobilitza't amb la penya, pretén augmentar la seva massa social de cara a la segona volta. La penya Sant Pedro ofereix un carnet a 15 euros pels nou partits que l'equip de José Luis Duque ha de disputar a casa. La promoció inclou també el partit de promoció, si els agarencs s'hi classifiquen. Qui compri aquest carnet entrarà en el sorteig d'un smartphone i d'una panera. El carnet inclou ja el partit d'aquest diumenge, el primer de la segona volta, contra el seient. La... la gent ha perdut la costum d'anar al camp de futbol a veure partits amateurs i, i estem treballant de cara a això, aconseguir que que doncs que vingui més gent, aviam si podem en aquesta segona volta doncs eh, l'assistència de que està venint normalment que és una ronda de 70 a 80 persones un partit de futbol aquí a casa, tret ja dic dels partits Sant Cristòbal, Sant Llorenç i Tona que va ser unes entrades més importants. Aquests 27 punts doncs, són els 27 punts importantíssims de si volem doncs, lograr l'ascens o jugar a la promoció cada en segons. El club de natació de Terrassa s'ha proposat destronar l'Atlètic Barceloneta aquesta temporada. Els mariners han estat els grans dominadors del waterpolo estatal els últims anys, però les dues derrotes s'enfronten de a natació a la Lliga, obre les portes a un possible canvi de cicle. Els de Dainar veuen l'oportunitat d'aconseguir un gran títol aquest any. L'Atlètic Barceloneta ha estat el gran dominador del waterpolo polo estatal l'última dècada. Havent conquerit la Copa d'Europa la temporada passada, tot semblava indicar que ningú li podia tornar a fer ombra. El club natació Terrassa s'ha entestat en fer alguna cosa gran aquest any. Els de Dani són l'únic equip invicta. Han guanyat els mariners els dos partits de Lliga, són líders en solitari i encara que queda tota una segona volta per endavant, els un quatre punts a la classificació. Què explica aquest canvi de tendència? Portem molts anys, estan lluitant, estan allà dalt, però el que sé que aquest any jo crec que nosaltres hem trobat eh, els que o sigui, estem fent el joc que nosaltres volem, que s'acosta una miqueta més al que li podem fer mal al Bessoneta, i que els fitxatges que hem tingut pues, eh, també ens estan acompanyant a, a assolir a, a aquest aquest tipus de joc que volem fer. No? L'equip està molt conjuntat, hi ha bon ambient, doncs tot això ens fa estar en un moment excel·lent. No? La clau potser és un procés de construcció, que és un equip que sempre té gana, un equip que ha demostrat que durant molts anys eh, s'ha mostrat tan regular, és a dir, és un equip que té moltes coses que dir encara. No? El Barcelona és un gran equip, que ha tingut una lliscada, doncs, probablement no. ...algú de culpa tinguem nosaltres. O sigui, nosaltres també els hem posat molts dubtes. Quan un equip està ferm, està fort, té molta solvència sempre, ...ningú el contesta, i arriba un dia que algú contesta, ...doncs eh, els entres en dubtes. L'objectiu del natació és conservar la primera posició... ...en un any on el format del play-off ha canviat. Les eliminatòries són a tres partits, ...des de quarts de final fins a la final, ...per la qual cosa tenir el factor piscina a favor... ...és clau per optar al títol. El que nosaltres estiguem a dalt, ...això jo crec que fa també que que ja no es vegi la situació que hi havia abans, no? que els equips pràcticament, entre cometes, renuncien a poder estar més a dalt i tal, sinó que el que, veu, el que jo crec i vull pensar que els altres equips veuen és que el Terrassa està a dalt i si el Terrassa està a dalt, nosaltres també podem estar. Ara el que ens obliga és que no podem fallar, perquè estem primers i no volem perdre aquesta primera posició. No? Llavors això ens crea, eh, ens dona una mica més de responsabilitat i de, i de pressió de que no podem perdre punts. I el fet de que, bueno, que, la, que la competició, que el play-off al final sigui tres partits, i que els dos primers puguin ser a casa nostra és un al·licient prou important com perquè nosaltres lluitem per tenir aquest lideratge de Lliga de Regular fins al final. Toca, però, guanyar aquest dissabte el Club Natació Barcelona a la Nova Escollera, un dels dos equips que, juntament amb el Natació Sabadell, han aconseguit esgarrapar dos punts aquesta temporada. Vol un altre dels esports protagonistes d'aquest cap de setmana a Terrassa és l'hoquei Sala. Diumenge sabrem qui s'emporta el títol femení del Campionat de Catalunya. I també quin equip agarenc es classifica per la fase final del Campionat d'Espanya Masculí en categoria absoluta. L'altre punt d'atenció és el Campionat d'Espanya Masculí però en categoria juvenil que ha arrencat aquest divendres al pavelló del Club Agada. Els ratllats que defensen títol hauran de competir amb Vallès, Club de Campo i Tenis per aconseguir una de les dues primeres posicions del seu grup que dona accés a lluitar per les medalles. Atlètic, Club Deportiu Terrassa, de Complutense i Màlaga 91 són els equips que formen el grup A. La final tindrà lloc a diumenge a dos quarts d'una del migdia. Sergi Cebrián és el millor arquer de la ciutat. Són molts els títols que ha aconseguit en campionats de Catalunya i d'Espanya de tir a marc. Però l'Egrenc va tenir una desagradable sorpresa el passat cap de setmana. El bronze aconseguit en el Nacional va quedar deslluït per una acció que va més enllà del terreny esportiu. L'arqueta recent Sergi Cebrián s'ha vist envoltat de cop i volta i gairebé sense adonar-se en una polèmica que ha esclatat sobretot a través de les xarxes socials. Cebrián ha competit aquest cap de setmana al campionat d'Espanya d'Arc Nú, en el que no ha pogut revalidar el títol, però sí que ha aconseguit una meritòria tercera posició. En el moment de pujar al podi per recollir les medalles, l'arqueta recenc ho va fer amb una senyera, fet que automàticament li va prohibir un dels jutges de la competició. El procés comença amb, amb que hi havia uns podis previs al, al meu, en el qual jo vaig veure una, una, una companya amb una, amb una bandera gallega. I jo dic, carai, m'he oblidat la bandera, no duc bandera, no puc sortir amb bandera. Una altra companya em va dir, jo, jo en duc una a la motxilla, vés-la a buscar. Pujo jo al, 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 a la tercera plaça del podi, em posen la medalla, tenia la bandera a la mà, em posen la medalla, i va venir un jutge de, de la Federació Espanyola uh, i em va tocar per darrere i em diu, escolta, que no, que no es pot sortir amb, amb banderes al podi diu, bueno, però si acabo de veure banderes, jo. I diu, bueno, no, no es pot sortir, ja s'han retirat, no sé què, no sé quantos, no, no es poden sortir, no, no poden... Però per què? I diu, no, no, per què no, per què no? Febrian explica que després d'aquest incident, cap participant més va sortir amb una bandera de la seva comunitat. L'arquia atribueix aquest fet a la decisió personal del jutge, aplicant una normativa d'àmbit olímpic i de campionats mundials i no pas a l'organització ni a la Federació Espanyola. Des de la Federació Espanyola sempre se'ns ha respectat eh, moltíssim, això també ho vull dir, perquè jo, per exemple, competeixo amb una estelada eh, petitona a sota de l'arc i mai m'han dit res. Vistes les dimensions de la polèmica, Febrián s'ha vist obligat a penjar un comunicat a la seva pàgina de Facebook explicant la seva versió dels fets. El proper 22 de març se celebrarà la segona edició de la Cursa Solidària per la Justícia Social. Aquest divendres s'ha presentat a aquesta cita atlètica de 5 quilòmetres on, per participar-hi, només cal dur 5 quilos d'aliments. Enguany, la inscripció s'augmenta fins als 1.200 participants. Junts som capaços. El diumenge 22 de març tindrà lloc la segona edició de la Cursa Solidària per la Justícia Social. L'organitzen conjuntament els sindicats UGT i comissions obreres a la comarca, el Consell Esportiu del Vallès Occidental, l'Ajuntament, l'Esplai i la Fàbrica i aquest any també Prodis. Hi col·laboren Creu Roja i diversos patrocinadors. La cursa té un recorregut de 5 quilòmetres amb sortida i arribada a l'Avinguda de Béjar, davant la pista poliesportiva de Can Tuzell i passant per la plaça de Can Roca i el polígon de Can Petit. Com l'any passat, per participar-hi caldrà dur 5 quilos d'aliments de fàcil conservació que es destinaran al rebost. Per formalitzar la inscripció caldrà abonar 3 euros un mes que l'any passat, perquè enguany s'augmenta la participació fins a un màxim de 1.200 persones. de fer una crida a la participació massiva, a que la gent estigui, a que la gent estigui dintre del que és l'activisme social i estigui dintre del que és, a vegades, aquests diferents granets de sorra que el que fan és intentar conscienciar la gent, trencar una mica aquesta mena de resignació social que des de dalt se'ns ve contínuament. Junts són capaços, i jo crec que junts són capaços d'eliminar les barreres que n'hi ha a la nostra societat i a la nostra ciutat per poder viure i tindre una cohesió social de veritat, que al final és el que, eh, el nostre, la nostra fita i la nostra utopia, si voleu eh, dir-lo així. Sí. Remés. Apostem precisament per això, per la cooperació. Això és el que volem, d'alguna manera, col·locar a l'altre costat de la balança de les desigualtats socials. Cooperació, solidaritat, esforç, esprit de superació. Aquests que, en definitiva, són els valors de l'esport i molt especialment també de l'atletisme. Amb el del dorsal, els participants inscrits rebran una samarreta tècnica. A la primera edició de la Cursa Solidària per la Justícia Social l'any passat hi van participar 650 persones. Ara, ara millor. Doncs veiem aquí Laura, Jaume Leiva, Bartolomé Serrano, dos dels més coneguts atletes de la nostra ciutat, tot i que el més important d'aquesta cursa és que hi ha molta gent anònima que hi participa, que contribueix en una causa solidària, i Laura, que m'animi, no? Que sí, t'animis, que t'animis. A veure si trobo la... temps per entrenar i Aquí a la casa hi ha un període de maletes que, que si tot va bé i, i ens entrenem, hi participarem. Molt bé. Encara tinc temps, no? Per... Sí, encara hi ha temps. Per, per apuntar-m'hi. Gràcies, Joan. Que vagi bé el cap de setmana, setmana i ens parles dilluns de més coses. Vinga, adeu. El paper de la dona en el món de la indústria protagonitza una exposició al NatTech. La dona al món industrial és una mostra de caràcter itinerant, la qual visitarà els 26 museus del sistema territorial del Museu de la Ciència i de la Tècnica. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica estrena una nova exposició amb l'eloquent títol La dona al món industrial. Es tracta d'un recull d'informacions, textos, fotografies i vídeos sobre el determinant paper de la dona en el procés d'industrialització del país. La dona al món industrial s'estructura en cinc apartats dedicats a les operàries, la discriminació, esposes i mares, mobilitzacions femenines i emprenedores i empresàries. L'exposició, feta conjuntament entre el Departament de Cultura i els museus que formen part del sistema territorial del Museu de la Rambla, es fa ressò de processos industrials com del paper a Capellades, del suro a Palafrugell o de la mineria al Berguedà. No hi són tots els àmbits, no s'explica tot el paper que la dona va jugar i juga en aquests processos de canvi social, no hi ha totes les magnífiques imatges i documentació que s'han recollit en aquest treball iniciat ja fa més d'un any, i no hi és tot perquè aquesta exposició vol ser un primer punt de partida, un punt de reflexió, un punt de, diferent, una punt de diferents pistes i línies de recerca que en el futur s'hauran d'anar treballant i desenvolupant en un país com el nostre, la indústria, ser industriosos, tenir capacitat de produir i de tenir teixit industrial, vol dir tenir capacitat d'exportar, vol dir tenir capacitat de competir en un entorn en el que ens movem amb molt més confort que no eh, si haguéssim confiat eh, la nostra, el nostre progrés econòmic a altres terrenys de l'activitat econòmica. La mostra descriu les condicions de feina i de vida de la dona en la societat industrial de principis del segle passat i analitza el seu paper fonamental en el desenvolupament de l'economia. També és un recull de les vagues més importants protagonitzades per dones, mostra la divisió del treball per raons de gènere i la discriminació econòmica, i presenta el fenomen de la creació d'escoles bressol i de nois i noies a les colònies industrials per tal de favorir la productivitat. L'exposició, de caràcter itinerant, visitarà els 26 museus del sistema territorial del Museu de la Ciència i de la Tècnica. Aquest diumenge, Terrassa celebrarà la festa dels Tres Toms, en homenatge a Sant Antoni Abat, protector dels animals. Recordeu que, amb motiu del seu pas per la Rambla, aquesta via quedarà tallada des de dos quarts de 12 del migdia fins a les 3 de la tarda. Els autobusos es desviaran i circularan pel carrer Arquímedes. Aquest diumenge arriben els Tres Toms a Terrassa. La festivitat, organitzada pels amics de Sant Antoni Abat, protector dels animals, vol reivindicar també l'antic ofici de Traginer. L'any passat la desfilada va estar deslluïda per la pluja i molts participants van decidir no sortir, tot i anar a la concentració. Tot i així, van acabar desfilant 30 carruatges i 125 cavalls. S'espera, doncs, que si el temps acompanya la festa, aplegui més participants. Com cada any la passada sortirà del dipòsit d'aigües de Can Boada a tres quarts de dotze del migdia. Seguirà per l'avinguda de Can Boada i baixarà per l'avinguda Josep Tarradellas i la Rambla d'Ègara. És aquí on farà els tres toms en el tram entre el Centre Cultural i l'Estació dels Catalans. La festivitat de Sant Antoni Abad es celebra el 17 de gener. Des de fa uns anys, però, la Federació Catalana de les Tres Toms s'encarrega de repartir les celebracions entre els caps de setmana de l'any perquè la concurrència de cavalls i carruatges sigui més gran. Important presència terrassenca a la setena gala dels Premis Gaudí, que se celebrarà aquest diumenge 1 de febrer. Entre els nominats hi ha produccions rodades a Terrassa com Rec 4, Esmodèxia i Descal sobre la Terra Vermella. Les televisions locals viuran el lliurament dels Premis en directe i abans de la gala s'ha preparat un programa especial amb l'arribada dels convidats al Sant Jordi Club i el seu pas per la Catifa Vermella. El programa començarà a les 8 del vespre. Terrassa torna a tenir una important presència a la cerimònia dels Premis Gaudí, que aquest any arriben a la setena edició. El motiu és doble. D'una banda, la ciutat es consolida com a plató cinematogràfic, bàsicament al Parc Audiovisual de Catalunya, on s'han rodat algunes de les produccions que opten a premi. És el cas de Rec 4 Apocalipsis, de Jaume Balagueró, el tercer film amb més nominacions. També és present Esmodèxia de Marc Carreter, que opta a la millor pel·lícula en llengua no catalana, i d'escals sobre la terra vermella, rodada al Mas Vive de Torre Bonica i que opta a millor pel·lícula per a televisió. De l'altre, entre els nominats hi tornem a trobar alumnes de l'ESCAC, l'Escola de Cinema i Audiovisuals de Catalunya. Destaquen Laura Garcia per Àlex i Patricia Font per Café per a Llevar, que concursen en la categoria de millor curtmetratge. Les televisions locals viuran amb intensitat aquest diumenge el lliurament dels Premis del Cinema Català amb la nit dels Gaudí, un programa especial en directe des del Sant Jordi Club, seu de la cerimònia que precedirà l'emissió de la gala. L'especial, produït per la xarxa, arrencarà a les 8 del vespre per mostrar l'ambient d'arribada al recinte i recollir el testimoni en directe dels protagonistes de la catifa vermella. Els periodistes Pere Puig, Laura Contreras i Clara Atena conduïren aquest bloc amb entrevistes a artistes, directors, autoritats i responsables de l'Acadèmia de les Arts i les Ciències Cinematogràfiques Catalanes, així com de petits reportatges. Diumenge 1 de febrer, des de les 8 del vespre, El millor del cinema català, en directe des de la teva televisió de proximitat. Visca el cinema català! Doncs, amb aquesta notícia arribem al final. Ja sabeu que teniu més informació al terrassa digital.cat i a través del Facebook, Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Que passeu un feliç cap de setmana. Fins dilluns, bona nit. <totipos>